Esta capçalera ha sigut una de les protagonistes del cronobàsquet durant esta temporada. Per ella han passat tècnics, jugadors, directors esportius, un fum de gent que ens han mostrat alguna cosa més que el seu vessant merament esportiu. Tot començava amb este gest. Hola. Hola, bienvenidos a mi casa, cronobàsquet. Com anem? Justin i Meredith Doelman ens mostraren el seu amor. No només el que els uneix, sinó el que professen a l'esport. De l'amor passaven a explicar l'odi que part de l'afició del Meridiano li tenia a Óscar Quintana. Lo más fácil es siempre apuntar al entrenador y es lo sencillo y lo que rápidamente responde 8 de cada 10 veces los directivos y la afición siempre es el culpable el mismo. I sí que estava assenyalat, sí. Va caure 4 setmanes després que Cronobàsquet li donara l'enhorabona per guanyar tot un Reial Madrid. No es va mofonar, tot i que Oberto ens deia adeu perquè havia d'abandonar el bàsquet per una malaltia. L'homenatge era més que merescut. Me retiro y estoy... Solamente estoy agradecido de todo lo que pasó en mi carrera. Esto podría haber pasado, me podría haber pasado algo peor. Y tengo suerte de poder estar diciendo, bueno, hasta acá llegó mi carrera. I de l'adeu del mestre argentí a la benvinguda a la casa d'Andrés Quivicius. Us convides? La seva passió per la fotografia ens va contagiar a tots. Per emmarcar va ser el lloc triat per parlar amb tranquil·litat amb Jordi Fernández, en aquell temps encara capità de la nau del Ros Casares. I una jugadora a les seues ordres, Laia Palau, ens demostra que a banda del bàsquet, la música també la du ben a dins. Amb el ritme en el cos, gràcies a Laia, ens proposaren que Kenny Hasbrook, recent aterrat a Alacant, provara la rosa alacantí. L'escorta nord-americà va ser un alumne avantatjat a la cuina, i no diguem a l'hora de saborir este menjar tan típic. Great, great. Suposem que amb fam, però de títols, ens va atendre Víctor Claver. Amb ell van repassar tota l'actualitat del Power, llàstima de la seva lesió posterior. Martin Rancic va ser el següent a atendre la nostra secció. S'unia al grup del Meridiano per a tractar de salvar l'equip. D'una manera més relaxada, acompanyaren a Jana Bessela al museu. Ens explica els seus gustos. Ivam, el museu és mi favorit museu. I tots aprengueren molt d'ella. Després d'una trobada tan cultural, tornàvem a Alacant per veure Àlex Urtasun. Allí ens parlava de la sensació d'enfrontar-se al seu germà Besó, ara en el Cajasol. On sí que van fer Diana va ser amb Pere Llompart. El base mallorquí ens demostrà la seva habilitat amb l'arc. Tot un Robin Hood. També ho pensa Xus Vidorreta, que compta amb ell per als pròxims projectes. El tècnic bilbaí és tot un enamorat de la capital de la Costa Blanca. Un altre enamorat, però del Power Electronics, és Rafa Martínez. Amb ell parlarem de la possibilitat de jugar la Final Four de l'Eurolliga. Volem que ens diguis una promesa, no? Si aconsegueu eliminar el Real Madrid i passar a la Final Four. Bueno, millor si guanyem, no? La Final Four, no? No sé, qualsevol que em digueu vosaltres o algú la faria. Podeu donar idees. Llàstima que la promesa de Cronobàsquet no poguera complir-se. El que sí que es va complir va ser l'arribada de Natàlia Hetková a la banqueta del Ros Casares, tota una campiona que ens recordava el seu passat gloriós. De futures glòries parlarem amb Mario Stojic, visitant-lo en el seu campus. També de futur hem parlat amb Carme Lloberes, un futur, esperem, ple de títols. Ros Casares ja donem per sentat que estarà entre els 4 grans d'Europa, no? I tancarem la defensa individual visitant altra vegada Xus Vidorreta, perquè en fera un resum d'una temporada intensa i espectacular. Muchas gracias, amigos de Cronobàsquet, por vuestro apoyo esta temporada. Espero que la próxima sigáis ahí pendientes del Meridiano Alicante y que nosotros suframos un poquito menos. Moltes gràcies a tots.